vos bona gent, vingueu d'on vingueu. Vosaltres que us adoneu de l'aigua que va pujant, sabeu bé que aviat us podeu ofegar. Si creieu que val la pena la vida i us voleu salvar, apreneu a nedar aviat o us ofegareu, perquè els temps estan canviant. Buenas tardes por venir. Bé, avui m'agradaria parlar-vos d'un gran artista i millor persona, un individu que jo crec que s'hauria de fer patrimoni de la humanitat. M'agradaria, però no he vingut a parlar de mi. En canvi, se suposa que he de presentar l'exposició d'en Peponio i a Peponio en sí mismo. Bueno, a Peponio ja el coneixeu, si no estaríeu aquí, també quina collonada. I l'exposició, ningú millor que ell per presentar-vos-la. Jo el que faré serà bueno, dir-vos que és la primera de tot un seguit d'exposicions que farem al llarg d'aquest any per commemorar el 30 aniversari del bar i que a banda de les exposicions doncs, també hi ha concerts i... A veure... Pues resulta que, com ha dit l'Aleix, això és l'inici d'un cicle d'exposicions del 30 aniversari de Línia 1. Això és el que em posa més content de tot, no? Em posa molt, molt content perquè jo, des que estic aquí a Santa Coloma, ha estat el meu bar de referència, és el que he baixat sempre, és el bar que tinc a prop de casa i el que encara s'ha arribat fins i tot solet, no? Malgrat els meus problemes de vista. Llavors, em fa molta il·lusió obrir aquest cicle, però la veritat encara em fa molta més il·lusió veure que el cicle ja està tancat i creia que em feia molta por l'Aleix, és perquè jo vull fer un esment especial tant a tu, a l'Aleix Perarnau, com al Pepe Rieder, que la veritat és que no sé si ha vingut o no ha vingut. No ha vingut. Però en tot cas, són les persones que han sostingut aquest bar durant tant de temps, no? Durant 30 anys, i que ara està en mans de l'Aleix, abans del Pepe Rieder, però que ara l'Aleix, amb aquesta empenta de les exposicions, dels concerts, doncs vol que encara pugui durar, si pot ser, 30 més. Sí, però ja que s'encarregui un altre, també. Només dir-vos que les tres caràctules de disc que hi ha sobre la màquina de tabac són tres peces curioses que estan dedicades a tu, no? Perquè hem treballat molt plegats, també a la ràdio, no? I si veieu la primera, és un disc en què l'Aleix canta. I no sé si encara està a la venda o no. No, mai ha estat a la venda. Bueno, va estar 5 minuts a la venda. Va estar 5 minuts a la venda. Com a disco és una merda, però és el millor posavasos de la història. Ho va definir Mister Rodríguez. I el segon disc és unes paròdies que vam fer a la ràdio, que és la caràtula d'unes cançons que va treure en el seu moment a l'Ajuntament i que vam fer unes paròdies i els 5 que feien el programa de ràdio, que érem l'Aleix, jo, el Xavi Altozano, el Manel Olivés, l'Albert Rodú. Donar-vos molt les gràcies a tothom d'haver vingut. La veritat és que és un orgull poder fer aquesta exposició. Jo seguiré fins on deixi la meva vista. Molts no ho sabeu, però alguns ho sabeu, que jo... aquesta finestreta per la qual treballo se'm va tancant a poquet, jo aniré fent, cada cop segurament veureu menys coses, però procuraré sempre estar molt compromès amb Santa Coloma de Gramenet, que en definitiva és el més important, sigui des d'on sigui, sigui fent dibuixos, sigui escrivint, sigui participant en qualsevol cosa, de qualsevol entitat, de qualsevol lloc que sigui ho requereixi, no? Moltíssimes gràcies una vegada més i visca la línia 1 i visca Santa Coloma de Gramenet. Gràcies.